Vilabenut ha viscut aquest cap de setmana la 34a edició del Pessebre Vivent, recuperant la normalitat després de 2 anys d'ajustaments degut a la pandèmia de la Covid-19. Com l'any passat, s'ha optat per fer la representació d'aquest pessebre una setmana abans de Nadal. D'aquesta manera es tornen a avançar les festes nadalenques per oferir el primer gran pessebre vivent de la comarca. Un any més, els més de 100 figurants que formen part d'aquest esdeveniment van estar acompanyats per la companyia Alma Cobrae, que va formar part del pessebre per protagonitzar algun dels diorames que s'han recreat en l'edició d'enguany. Com sempre, l'entrada per veure aquesta proposta era gratuïta, però també es recollien donacions. De fet, part de la recaptació que es va fer servirà per donar a la Marató de TV3. Recordem que el Pessebre Vivent de Vilabenut va néixer l'any 1982 de la mà de mossèn Salvador Pagès, que des d'aquell any fins al 94 recreava un pessebre artístic amb la col·laboració dels infants i joves de la població. A partir de 1989, mossèn Salvador Pagès va començar a representar l'escena del naixement abans de començar la Missa del Gall. Des d'aquell any ja va començar a caminar aquest pessebre vivent amb una quinzena de figurants i les escenes del Mercat dels Pastors. I des de llavors ha anat creixent fins a l'actualitat. Un dels trets característics d'aquest pessebre és que la representació de la Mare de Déu, Sant Josep i el Nen Jesús la protagonitza en un matrimoni del poble que ha tingut un fill i des del primer any el Nen Jesús ha estat representat per una criatura. També el caganer ha estat protagonitzat sempre per la mateixa persona des de l'any 1989. Després del de Vilabenut encara queda la representació del pessebre vivent de Fontcoberta, que enguany celebra la 47a edició i que es podrà veure els dies 25 i 26 de desembre a partir de les 7 de la tarda.